Generalitat. Moltes gràcies. És evident que aquest Parlament, no d'ara, hi ha resolucions en aquest sentit des dels anys 80, parèntesi, mai impugnades pel Constitucional, tanco parèntesi, que vinculen i que reclamen el dret a l'autodeterminació. De fet, explícitament, la primera moció aprovada per aquest Parlament, insisteixo, no suspesa, diu que aquest Parlament i que el Catalunya no renunciarà mai al dret a l'autodeterminació. I és el que pensem fer, no hi renunciarem. I la manera de renunciar-hi és exercir-lo. Exercir-lo com? Doncs com es fa en tots els casos en què un poble reclama exercir el dret a l'autodeterminació, que és votant. De quina manera? El més acordat possible, sincerament. Crec que el Pacte Nacional pel Referèndum està fent una feina extraordinària i que l'hem de deixar treballar i que té camp per recórrer. I que té un camp per recórrer que, a més, ens pot ajudar encara més a demostrar davant de tota aquella gent, també l'Estat espanyol, que sap que aquest és un conflicte que només es pot resoldre en política i de manera democràtica. O sigui que, pel que fa a mi, pel que fa al govern, crec fins i tot pel que fa a la majoria d'aquest Parlament, el camí del referèndum acordat és un camí que l'hem de recórrer fins al final i una mica més si cal. Gràcies, president.